Esquerra Unida, Els Verds, Esquerra Republicana, Acord Ciutadà. Defensem un model d'educació pública, gratuïta, de qualitat i en valencià, perquè és la millor manera de garantir la igualtat social. És la millor manera de garantir el benestar, un pilar fonamental del benestar social. Per això també estem en contra dels concerts. Volem la revisió dels mateixos i la reversió és començant per aquells concerts que estan fent-se en escoles i en centres que estan segregant per sexe. És una autèntica barbaritat que no respon a la realitat del segle XXI.